I esta segona mascletà de Zarzosa, una bona mascletà, ja té experiència, professionalitat, 20 anys disparant així en la platja, una mascletà clàssica, però també en elements novedosos a l'hora de disparar, a l'hora de combinar tant elements terrestres com els elements aeris. Vostè després té la paraula a l'hora de la votació. Ahí està Paulino Zarzoso, que ha vingut des d'altura. Felicitat a tots els seus operaris.